No era el primer cop que venia a Cardedeu, però sí el primer que feia la cloenda d'una de les seves exposicions. Acompanyat d'una trentena de persones amb qui va debatre sobre la seva obra, però també sobre art, l'artista Pep Fajardo posava així el punt i final a Haiku, la mirada furtiva, una mostra inspirada en la poesia japonesa. En principi em vaig plantejar escriure un haiku i produir una peça haiku, però em semblava molt... massa fàcil, no? Llavors, bueno, és purament com un haiku amb l'aspecte visual, que és haiku, és en anglès el títol de l'exposició, però el punt de partida està amb l'haiku japonès, no? És un plegat de peces petitones, petit format, la majoria fetes amb fusta, amb ferro, amb fils, llavors són, diguem-ne, són producte com molt... molt a partir del que és l'haiku, en quant a el que es representa el poema japonès, que és una composició curta de tres versos. Llavors, quasi sempre té tres elements, no? I està inspirat amb la natura. Aquesta és la darrera obra de Fajardo, que en els més de 25 anys de carrera ha exposat en països com Holanda, Portugal, Puerto Rico, França o Suïssa. Però què té ara mateix entre mans? No, en principi el projecte de l'artista està al seu taller i treballar, i els projectes, si es diuen, no surten, així que no diré res. Així doncs, aquells a qui els fascini la seva obra hauran de seguir Pep Fajardo ben de prop.